L'Arxiu Tovella cedeix el seu fons i col·leccions fotogràfiques a l'Arxiu Històric Comarcal. El centre arxivístic del carrer Baldric s'encarregarà de la conservació i difusió del 500.000 de fotografies en diferents formats que ara passen a ser de domini públic. La Fundació ha signat un conveni amb el Consistori per facilitar la consulta, reutilització i difusió del seu fons documental, sobretot el fotogràfic. L'Arxiu Comarcal s'encarregarà del tractament arxivístic, de la conservació i en facilitarà la consulta, reutilització i difusió a tota la ciutadania. En els parlaments, en l'acte de signatura del conveni que s'ha fet aquest dijous a l'Arxiu Comarcal, s'ha destacat el gran valor del fons fotogràfic que retraten la societat i la transformació de la ciutat des de principis dels anys 70. És evident que aquests fons tenen un valor incalculable, ja que expliquen la nostra història, expliquen qui som. Conèixer la nostra història és el millor punt de partida per seguir obrint camí de cara al futur, i a partir d'ara es preservaran a les dependències d'aquest magnífic arxiu històric amb la garantia total d'unes bones condicions de conservació, però també amb la de seguir-ne tenint cura i fent-ne difusió gràcies a un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i l'Arxiu Tovella per seguir posant en valor aquests fons. Des de fa forts anys, les necessitats de conservació dels originals en diversos materials en paper, diapositives i negatius, ja siguin de plaques de vidre o de plàstic, que hi ha en el fons de l'Arxiu Tovella, ens han fet replantejar el funcionament de la nostra institució. Aquests materials requereixen unes instal·lacions acondicionades de manera molt específica i amb un alt contingut tecnològic que l'Arxiu Tovella, a la seva seu, no està preparada per assolir-les. La Fundació Arxiu Tovella és una entitat cultural que des de la seva creació el 1978 ha realitzat una important tasca de sensibilització i captació del patrimoni fotogràfic de la ciutat. Creada per Manel Tovella, l'arxiu de la Placeta Saragossa conserva un conjunt de fons i col·leccions fotogràfiques que són fonamentals tant des del punt de vista patrimonial, informatiu o per la pròpia pràctica fotogràfica.